Bones a tots, passejants de YouTube, què tal com esteu? Benvinguts a un nou vídeo de Watch Dogs, que us el porto en primícia, no us queixareu, l'he aconseguit abans de la pròpia data de llançament, el Watch Dogs 2. Esteu veient com estem creuant el lloc més emblemàtic d'aquesta ciutat, que és l'escenari de San Francisco, la ciutat de San Francisco, on transcorre una mica la història del Watch Dogs 2. Entrant en San Francisco, ¿ves? Precisament, estem de camí al que serien els primers passos de la missió principal, per tant, no es farem massa spoilers, d'acord? Les primeres sensacions que m'està transmetent el joc és que està més polit que potser el Watch Dogs 1, es veu gràficament millor i tal. I del mode online no us puc portar massa cosa perquè bàsicament no puc jugar al mode online, crec, un dia abans de que surti el joc, diguem, oficial. Anem a veure, bueno, farem un vistazo, no?, el joc, i a veure què tal va i si podem hackejar algú, i us deixo els moments així més divertits d'aquestes primeres hores o moments del mode campanya, a veure què tal. Bé, la primera cosa que us vull ensenyar és això que teniu aquí al davant, amb un unicorn de colors i no sé què. És una impressora 3D a través de la qual m'ha dit aquest tio que tinc aquí a la vora que puc construir armes i accessoris i coses. Hola, tio, però què és això, nen? Atenció, perquè li he dit que em faci una pistola, crec que és de, jo què sé, d'electrocució. I a veure què surt d'aquí, saps? Hòstia. Guaita, tu. Això representa que dispares amb algú i el deixes dormint un ratet, saps? Què fots, tio, però... Què fots amb la teva vida? Però què fas? Què fas, home? Ah, molt bé, molt bé. Genial. No sé, jo estava passejant i m'he trobat aquest tio, no sé. Què fot? Bueno, senyores i senyors... He decidit que em pujo a l'autobús. Apuntar la matrícula, diu. Sí, sí, no vas venir res. Ja veureu el que penso fer. Molta atenció, perquè aquí es pot liar un pardo, però espectacular. Aparteu-vos! Dios! Mare de Déu! Oh, que falso, tio, que falso, sí. Saps? I un arbre no el destrueix. Un autobús que acaba de caure des d'allà dalt. Saps? Ah, home, va. Però quina festa us teniu aquí muntada, tios? Pues mira, xato, us penso netejar tots, però la cartera, allà la baix, tu, au, vinga. Arrastràs de la vida. I tu? I tu que em vas així? Tu com me vas, tio? I el hipster aquest? Què fot un hipster aquest? Mira, aquest hipster igual li fa un calambrazo el mòbil. Ui, quema, quema. Au, vinga, a terra, vinga, ui. Ui, nois, que no veieu, que això no pot ser, eh? Tu truco una ambulància, jo, que jo em foto aquí una birra, au. Vinga, vol d'am, sempre amb Watch Dogs 2. Què, l'ambulància, què? A veure, nois, que li ha donat un xispàs amb un paio, tio. Les coses que té la vida. Vinga, va, entra. Entra, mira-te'l, està allí. Està allí, te'l marco jo amb la meva línia de hackeo. Què, on està l'infermer? Hòstia, noi, quina volta has fotut. Què farem amb això? Aquests moments m'encanten, els sandbox. Aquí se'l miren, un rato, bueno, pues... Li fotrem un parell de palmades. Mira, que torni. Que torni en si. Hòstia, tu, no sé què m'ha passat. M'ha fotut un xispasso el mòbil que m'ha quedat grogui, tu. I què fa el tio de l'ambulància? Pues fot el camp, jo que sé on. A pixar, jo que sé, a veure on ha anat. Hosti, té un cotxe escenari. Té un cotxe més guapo, no? No fotis que el puc robar. Hosti, pues sí. Sí. Té tota la pinta de... Hosti. Això va tota pastilla, tu. Hola, tio. Però, què? Tres de nivell de búsqueda, tio. Uah, estic mort. No, però tio, en sèrio, que no n'hi ha per tant. Bueno, sí, acabo de robar un cotxe. Hola, vinga, au. Bueno, vale, que està rebentant, nen.
Mireu quines vistes, tu. Aquí tenim San Francisco amb el pont i aquí tenim Silicon Valley. I allà on tinc la marca, allà és la Universitat de Stanford. Anem o què? Anem o què? Dios! Hola! Vinga! Vinga, sí, i caic viu, no? Hola, vinga! Ara, això sí, mireu la moto. Ja no va, tio! Bé, estem aquí al costat d'un recinte firat i per acabar el vídeo faré, jo què sé, una barrabassada. Intentaré el que és impossible. Intentar entrar aquí dintre aquesta fortalesa i hackejar-la. Hi ha un, dos, tres, quatre, cinc, set, vuit tios armats fins ara i jo només tinc una pistola elèctrica i una que tire baletes de merda. Vull dir, que me rebentaran viu fijo, vaja. Pam, a dormir! Aquest ni se n'ha enterat? Espera't, eh? Aquest tampoc no se n'enterarà. Hòstia! Les forces especials aquestes... Oi, oi, oi! Un xutxo, tu! Toma! Oi, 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 oi! Ui, ui, merda, merda! Canvia la pistola! Mal rotllo! A dormir! Merda, merda, merda! Va a dormir! Oh, m'has rebentat, tio!